jo, que no hi he pujat mai, penso que sou totes molt valentes. Força més que els homes que venen corrent al vostre darrere, perquè clar, no m'estrany. Vinga, vinga! Bravo, bravo! Bravo! L'any passat a la cursa, és que no vaig poder estar ni un minut. Hola, aquí està, ell! Vinga, vinga, va! Última apretada! Vinga, vinga! Foto, foto! Vinga, Anna, molt bé, molt bé, molt bé! Dis-me, Jordi, dis-me. La primera noia, dorsal 300. I la segona noia, 301, que arribarà en un minut. Molt bé, molt bé, molt bé! El fondo serà tot gris. Hora más tarde. Bon! Foto, foto! Bravo! Puedes pensar la puta merda de la foto. Merda, me cago en dena. Ja tirem-ne com cau. Dis-me, dis-me. Molt bé, Era el corredor o algú del públic? No, era el dorsal 304. Bandera 1, me comente. bravo! Bona cara la foto. Bona cara, home. No et fiquis serio. Per Dios. Number one, molt bé. Has fet honor al teu dorsal. Molt bé. Vinga, de pressa. Me diuen que sí, que me senten els números. Bravo! Però Déu-n'hi-do per estar acostumado. ¡Ánimo! Antes baja forma, vale, pero Mira, que me sents endavant. Venga, foto, foto! Escolta, la noia que sé que està a la primera bandera, vull dir que està damunt vostre i diu que va baixant xinotxant. ¡Un otro! ¡Venga, Anim! A veure, el bull. Anim, gallets! Vinga, va, Pinci. Molt bé. Aquests són els que retiren a dalt de tot, vull dir, de controlar els que baixen d'aquí. Molt bé! Vinga, Jordi! Jordi! Vinga! Xitxa-li fort, home! Vinga! Que entre baixes! No saps molt bé que es puja en cotxe, però no torna tot. Va, Jordi! Vinga! Fot-li canya! Cap aquí, cap aquí! Va, t'aplana't! Vinga, vinga! Va! Vinga! Sí, Gemma, només a veure com estaves. Molt bé, El número 8, Allà el Tiri va quedar el 12. el 3, el 4, 70. Cap aquí! Foto! Copiat aquests? Vale, l'últim era el 80. 70, 7. Poc a poc que puja gent, que així mataràs algun home encara. Calla, espera, aquí pòdium, tio. Control de cima a base, acaba d'arribar la noia número 10, dorsal 333. Canvi. La última noia, la 10, és la 333. Aquí, ahí,
Es decir, mira, me voy. Y estoy contenta porque no... Me ha dicho, venga, Noia, que et quede poc. És això ja. Vinga, ànimo. Venga, chiquetes. Ah, mira, aquesta és la que li ha fet l'esprint, no? Ara te diu, Pep, cartes allà. Ah, d'això. Molt bé, Lluís! Ja teniu aigua, xutxes. No, no cal que... Sembla que se barallin. Que sapigueu que si per aquí al Pallars hi ha una lliga, aquí teniu la Champions! El Cuit del Sol. De fet, el Cuit del Sol jove és en Lluc Fises del 2004. En Lluís Garrofer de Tartareu. Es porten 73 anys només, Primera ferrarenca, la Maria Iglesias Escolar de Casa Savoia d'Àrea. Va anar acompanyada del Jesús Escolar i Colomer com a primer ferrarenc. I també demanem el primer ferrarenc jove, el Gerard Escolar Sans, que no sé si és parents algun d'aquests perquè tots es diuen Escolar. Quarta, Àneu Castellarnau Bou d'Escaló. Tercera, que repeteix podi, la Maria Iglesias Escolar d'Àreo. Cantal. Segona, la Judit Esquer Navarra del Picat. I primera i campiona de la Cuit del Sol jove femenina, la Marta Sester Ferrer, aranesa de l'Aran Nòrdic Esquí Club. Ha marxat aquest treball d'Aran. Ha passat pel túnel de la Bonaigua, potser. No marxeu, noies. Cinquè, el Marc Haitré Gaspa Andorrà. Sisplau. Quart, Sergi Brau Villaró de Solsona. Tercer, de Berga, l'Abel Quadrenc Tristany. Segon, de Pons, el Xavier Jover Riart. Sisplau, a la poltrona. I campió absolut de la Cuit del Sol jove, l'Oriol Cardona Coll, de l'Esquí Club de Camprodon i de Banyoles. Sisplau, a la poltrona. Per la foto, pugeu al podi, que sabeu la feinada que ens ha donat de pujar aquestes bales aquí dalt. Hauria d'anar acompanyada del primer sub-23, el Nil Cardona Coll, de l'Esquí Club de Camprodon, també de Banyoles. Sub-23. Ok? Noia.
és l'Ester Buscarons Cortadelles d'Escaló. Sisplau, a la poltrona. I ha d'anar acompanyada del Jordi Marco Sauquet, que m'ha demanat moltes disculpes perquè no podia venir. La Maria Pilar Prades Alquésser, amb 1 hora 29. Segona, repeteix podi, del Centre Excursionista de Balaguer i dels Ermitanyos, la Carme Millán Solà. I campiona de la Cuita del Sol 2012, de la Guixa, això està allà a prop de Vic, de la Unió Excursionista de Vic, l'Anna Cometi i Pasqua. El Marc Pinsac, del Dinafit Team de Caçà de la Selva. Subcampió de Berga i de l'Associació Esportiva Diedra, el Joan Freixa Marceló. I campió de la Cuita al Sol per segon cop d'Estana mig Mataró, en Jacet Hernández i Gispet. Jacet, campió de la Champions de debò. Felicitats a tots, nanos. Els podis són per pujar. Aquí. Felicidades a tots, nanos.